Moltes gràcies, senyor Chavarria. Bona vesprada a totes i tots. Donat el compromís que tenim amb la implantació de l'administració electrònica, estem preparant tot el marc legal necessari per a permetre als ciutadans i ciutadans d'Alboraia relacionar-se electrònicament amb aquest ajuntament, de manera que ho puguem fer amb garanties. És per això que portem a este plenari els següents acords. El primer acord és aprovar inicialment la creació de l'ordenança de seu electrònica, que pretén regular la utilització dels mitjans electrònics en l'àmbit d'esta administració local, de conformitat amb el que disposa la legislació estatal i autonòmica reguladora de la matèria, així com establir els drets i deures que regiran les relacions establides per mitjans electrònics entre les ciutadanes i ciutadans d'Alboraia i aquesta administració. També es regularan les condicions i efectes de la utilització d'aquests mitjans electrònics en l'àmbit de la tramitació dels procediments administratius. El segon acord és exposar l'aprovació inicial del tauler d'anuncis de l'Ajuntament i en el butlletí oficial de la província per un període de 30 dies a comptar del següent a la seva publicació en el dit butlletí oficial, a fi que durant el dit termini puguen presentar-se pels interessats reclamacions i suggeriments. El tercer acord és que, transcorregut el termini anteriorment citat, sense que es presenten al·legacions, l'acord fins llavors provisional s'entendrà aprovat definitivament. I el quart acord, conforme a l'article 70 de la llei 7/1985 de 2 d'abril, l'ordenança aprovada entrarà en vigor quan s'hagi publicat completament el seu text en el butlletí oficial de la província i hagi transcorregut el termini de 15 dies previst en l'article 65.2 de la dita llei. Aquesta proposta va ser sotmesa a votació i la comissió la va dictaminar amb els vots a favor de PSOE, IAR, Compromís i les abstencions dels grups PP i UPA.